Bona nit i benvinguts a una nova edició de Tal com Raja, el programa de debat del canal català Vallès Oriental. La voluntat d'una empresa privada i de l'Ajuntament de Llinars d'establir un circuit de càrting al municipi vallesà ha xocat amb l'oposició d'una part del territori. Avui volem parlar i argumentar sobre els motius a favor i en contra d'aquest circuit. Ho farem amb l'alcalde de Llinars, el republicà Martí Pujol, i amb la membre de la plataforma Stop Karting Llinars, Fidela Frutos. Bona nit a tots dos. Bona nit. Molt bona nit. Si els sembla, comencem pel principi, senyor Pujol. En què consisteix aquest circuit, qui l'impulsa i què creu vostè que pot aportar al municipi? Bé, el circuit de càrting de Catalunya és un circuit que està impulsat bàsicament per la Federació Catalana de Càrting i una empresa privada que és Càrting Catalunya, diguéssim. Aquest és un circuit que a nosaltres ens va venir com a segon plat, per dir-ho d'una manera. Primer van anar a Cardedeu, van tenir contactes amb l'Ajuntament de Cardedeu i finalment també, jo no sé si no es van entendre o van tenir problemes, perquè nosaltres havíem tingut també en la interfàs de venir a Llinars a contactes amb l'alcaldessa de Cardedeu, que en principi no hi estava pas en contra. Llavors van venir a Llinars amb una oferta d'una finca, d'una opció de compra, i nosaltres el que vam fer en aquell moment va ser en el seu moment demanar a les institucions com poden ser la Generalitat de Catalunya, la Secretaria General de l'Esport, el Departament de PTOP de la Generalitat de Catalunya, a veure si el veien amb bons ulls, i el Departament de Medi Ambient, i els va semblar que el lloc no era pas dolent, per dir-ho d'una manera, i per tant nosaltres vam començar el procediment administratiu, que és el que tocava fer. Senyor Frutos? Sí, nosaltres som un grup d'entitats, fins i tot també de grups municipals de diferents municipis, concretament Cardedeu i Llinars, i també de ciutadania de Sant Antoni, de Vilamajor. I aleshores nosaltres sempre ho hem dit, mai hem estat en contra de les activitats del motor, és a dir, entenem que pot haver-hi una promoció des del punt de vista esportiu català a favor d'aquest tipus d'activitat. Hi ha ciutadans també que gaudeixen d'aquesta activitat i per tant en aquest principi nosaltres no hi teníem inconvenient. Sí que des de la plataforma hem vist que l'emplaçament escollit no era l'idoni, perquè creiem que el que feia era contradir en certa manera el model territorial que tenia previst el planejament de Llinars del Vallès, i perquè clar, és una infraestructura que ja té una certa complexitat, i aquesta complexitat ja es veu en el moment que ha intentat ubicar-se en altres punts del territori. Primerament va ser en el municipi de Rajadell, que aquí es va dir que la ciutadania va dir que no hi estava d'acord, i per tant es va intentar buscar altres ubicacions. El tema que s'hagi intentat a Cardedeu va ser molt breu, vull dir. I aleshores, clar, en aquest sentit, l'Ajuntament de Llinars ha vist amb bons ulls aquest tipus d'emplaçament. Una altra cosa és que la ciutadania no hi estigui d'acord justament per això, perquè entenem que en un connector ecològic, tal com classificava el planejament de Llinars, no era el millor lloc per ubicar-ho. I a més que és un inici ja de, si Llinars i Cardedeu d'alguna manera des del seu planejament havia establert mantenir un espai buit entre els dos municipis, que no es produeixi la conurbanització, el nostre entendre des de la plataforma és ja instal·lar ja un primer element que és una gran infraestructura que contradiu això, aquest buit natural que hi havia de quedar entre els dos municipis. Ara hi tornarem a tots aquests arguments, però primer, per acabar de situar, és un circuit de tecnificació, de formació, de caràcter internacional. Per acabar de situar a l'audiència que ens estigui mirant del que estem parlant i qui serà el públic objectiu d'aquest circuit. Bàsicament l'acord que tenen l'empresa privada i la Federació Catalana d'Automobilisme és que durant 90 dies de l'any d'utilització aquest circuit representa que és per tecnificació de pilots de la federació pròpiament. Molt probablement també hi entrarà el RAC, per tant vostès saben que el RAC tenen tota una línia esportiva, diguéssim, de velocitat amb el circuit de Catalunya, i per tant és una institució que també tecnifica i que també ajuda a l'esport del motor com a tal. Per tant el que passarà serà que la majoria de vegades el que hi haurà serà nois, noies, escoles que aniran dels diaris, diguéssim, a fer pràctiques en l'esport del motor. Per què?
perquè a Catalunya s'han donat compte de que per tenir un campió del món o per tenir gent puntera, com en tots els esports que passa, tenen que tenir les instal·lacions adients, així és de fàcil, no? I per tant, si no tenim molta gent a escollir a l'hora de poder arribar a l'excel·lència, com aquí diu, és quasi impossible, no? Per tant, això està pensat per això. Això, a més, llavors, un cop a l'any o dos, s'hi poden fer proves internacionals, saps què vull dir? Perquè serà un circuit que tindrà les característiques que marca la FIA, la Federació Internacional d'Automobilisme, per fer aquestes pràctiques, d'això. Serà una vegada a l'any, com a molt, com passa en el circuit de Catalunya. I no més, i llavors es faran proves del Campionat d'Espanya i proves del Campionat de Catalunya, que són ja molt menors, per dir-ho d'una manera, no? Jo crec que aquesta és la finalitat d'aquest circuit. Aquestes instal·lacions ocuparien, si finalment es duen a terme, 13 hectàrees en una zona agrícola situada entre els límits entre Llinars i Cardedeu, i com vostè deia abans, precisament això, l'emplaçament, és una mica l'eix de les crítiques de la plataforma, entre d'altres que parlarem després també. Sí, una mica fent una referència al que ha comentat el senyor Martí Pujol, doncs, a veure, diguem-ne que en aquest circuit hi haurà curses internacionals, curses estatals i curses d'àmbit català, és a dir, diguem-ne que serà bastant més sovint, com s'ha dit, de l'activitat intensiva d'aquest tipus de circuit. No serà una o dues curses a l'any? No, en absolut. I a més, aquí hi ha dos circuits, diguem, el circuit internacional, que té unes normes molt estrictes de funcionament, però després hi haurà una zona de paddock que es faran circuits per lloguer de cars, amb la qual cosa, diguem-ne que serà una activitat privada que, evidentment, aquestes normes de circuits internacionals i, per tant, de controls acústics, controls dels propis cars, doncs segurament serà d'un altre àmbit. I justament aquest és una mica el que ens preocupa, no? És a dir, aquesta activitat privada que pot generar molta quantitat de contaminació acústica, sobretot perquè aquest paddock donarà a la zona de Cardedeu. I després volia esmentar que des de la memòria del projecte es calcula aproximadament més de 100.000 persones que faran ús d'aquesta activitat. Si restem el tema de pilots, acompanyaments de les curses i veiem el còmput d'escoles, empreses, etc., doncs diguem-ne que hi haurà un ús d'unes 76.000 persones que faran ús, diguem-ne, no a nivell de competició, diguem-ne, establert, sinó, doncs, a veure, jo llogo un kart i entre uns amics lloguem un kart i doncs fem unes carreres, però clar, a nivell, diguem-ne, evidentment no competitiu, diguem-ne, estàndard. Per tant, això vol dir que tindrà un ús intensiu. També aquest tipus d'instal·lacions també va destinat a empreses, és a dir, ja tots coneixem que les empreses de cert nivell